Beneïda sigui rotonda, sí senyor, me cago en ronda. Per tu no paren de rondar l'alcalde i el capellà, el poli, el ciutadà i el turista de secar, i el parat que ha d'escombrar el carrer amb una escombra. Amb això de la rotonda s'han acabat les esperes, estops a les carreteres i allò de se diu el pas. Ja no es parla d'altra cosa als seients del Parlament, omplir el país de rotondes, això és el que vol la gent. Una rotonda a la vida, pugeu-la al mig del pis, a la cuina, a la dutxa, rotondes per ser feliç. Sí senyor, que està molt clar que les rotondes són raons per donar toms i més toms i no parar de rodar. Catalans, doncs ja ho sabeu, a voltar i no us atureu. Catalans, doncs ja ho sabeu, a voltar i no remugueu. Catalans, doncs ja ho sabeu, a voltar i no pareu. Catalans, vinga rotondes, sí senyor, me cago en rondes.